quan des de petits plegats. Doncs avui tenim amb nosaltres a Lídia Heredia. Ella va realitzar els estudis primaris, va començar l'escola a Gitanjali i ha treballat a Ràdio Ciutat de Badalona, Ràdio Barcelona i Onda Rambla. En premsa escrita ha sigut col·laboradora del diari Avui. En televisió, doncs, ha estat a Canal Plus com a gestora de drets de televisió. Després, doncs, l'hem tingut com a redactora i presentadora a Telecinco. I el 2000 va fitxar per Televisió de Catalunya, on ha estat reportera del programa en directe, redactora i presentadora dels informatius del Canal 324, presentadora del Telenotícies Vespre i va ser presentadora també dels matins de Televisió de Catalunya. Juntament amb el Josep Cuní també ha estat a la Marató de TV3. Vaja, a un munt de programes, i ara la tenim també, a part de fer altres coses, vaja, que no para, amb el Collita Pròpia, un programa, doncs, que tracta dels productes de proximitat. Assumpta, li donem pas a la Lídia. Sí, és que estava pensant que a mi un programa que em va agradar moltíssim és Banda Ampla. Banda Ampla, perquè era certament com va marcar una època, trobo, eh? Va marcar molt bé. Bona nit, Lídia, com estàs? Bona nit, molt bé. Hola, molt contenta, guapa, de parlar amb vosaltres. Hola. Igualment, igualment. Escolta'm, no pares, eh? Déu-n'hi-do, el que has fet fins ara. Sí, ara us sentia i penso, home, això ja comença, goig, comença a fer una mica de vertigen, això, no? Ja, allò que mires enrere, sí, i potser sí, hi ha més a darrere que al davant, eh? Una mare mica meva, dic, deixa'm que ja ho comentarem una mica amb ella, perquè si no, escolta, no la podem presentar, no la podrem presentar, malament rai, això. Escolta, Lídia, com està anant? Bueno, com ara hem tornat una mica a arrencar amb el Collita Pròpia, sí, un programa que es va emetre, va començar a emetre ja fa un temps i que ara, doncs, reprèn l'activitat. Com ha estat la gestació del programa de Collita Pròpia? D'on va sorgir la idea? Doncs mira, la història d'aquest programa i el fet que ara el tornem a veure en antena, en el fons és fruit d'aquells problemes que a vegades hi ha en les graelles televisives, no? És a dir, això estava pensat per emetre 13 capítols seguits. Clar, i efectivament sí, va començar l'emissió, nosaltres els teníem ja tots gravats, però coses que passen, es va tirar l'estiu a sobre, hi havia programes amb retard que s'havien d'emetre, perquè si no caducaven, més que el nostre, per entendre'ns, i això va fer que ja s'emetessin 6 capítols, hi hagués una interrupció de l'estiu, havíem de tornar al setembre, però va venir el setembre, l'octubre, el novembre, el desembre, el gener i el febrer. I el febrer s'ha tornat a emetre. Exacte, amb la qual cosa ara sembla que sigui una segona temporada, cosa que està molt bé, no? És xulo, eh? Queda molt bé. Dóna la sensació que en fem una segona temporada, però el que estem fent és emetent uns capítols que ens van quedar, diguéssim, de la primera tongada. Dit això, doncs escolta'm, fer el Collita Pròpia, tot i que ja em cau una mica lluny, perquè són capítols gravats de fa molt temps, va ser un regal. Un regal per moltes coses, eh? Un regal perquè jo, ara que repassaves una mica el que he fet, he estat bastant lligada sempre a la informació diària. Mm-hmm. Per tant, per mi també, separar-me una mica, agafar distància de la informació diària i dedicar-me a una cosa... D'ors, és molt difícil. En el fons una mica més tranquil·la, però igual sí, d'important, perquè el programa el que retrata és el territori, i és un homenatge sobretot als productors, no? Aquelles persones que estan, nevi, plogui, faci sol, al camp, al mar, a l'hort, on sigui, per fer arribar el producte que després ens mengem, no? Vull dir que també volia fer un homenatge a la gent que fa les coses, i en aquest cas a les coses del menjar, que no són broma. Deixa'ns escoltar un fragment del programa que s'ha emès aquest passat cap de setmana, si et sembla. Productes de l'hort. Un al·licient és una forma de vindre'm a entretindre cada dia. I a més hi treu satisfaccions, perquè si plantes les coses i vols que creixin i produeixen alguna cosa, pues sempre dius, mira, això és de l'hort. Ho faig tot per regalar, per satisfacció meua i per poder regalar a la família o als amics una mata d'enciam o un quilo de tomates. Els horts urbans ja fa temps que formen part del paisatge habitual de moltes ciutats. Horts com aquests, o enlairats en terrasses i balcons, enllacen amb les ganes de recuperar gustos i tradicions, sobretot per al consum propi. Però per abastir-nos a tots hi ha les grans hortes, com aquesta del Baix Llobregat, d'on surten milers de tones de verdures i hortalisses cada any, perquè l'hort no para mai. Omplirem el cistell primavera, estiu, tardor... Doncs un hort que no para mai, i és realment un programa
molt cuidat, deixa'm que t'ho digui, és un programa molt cuidat en el sentit de realització, en el sentit de una mica aquest puzzle que a vegades és complicat, no?, en el món de la televisió, no?, a més és un programa doncs molt, molt directe. Com porten, per exemple, la gent dels Horts, com porten això de l'ecologia i lo de la proximitat i el que ve de fora? Què en diuen ells? Perquè només tenim la versió que donen els diaris, suposem, no? Però la gent dels Horts, com ho porten, el que sigui producte de proximitat o que vingui d'un altre país? Què diuen? Home, hi ha de tot. Sí. Hi ha de tot, eh? A veure, és veritat que una mica l'essència del collita pròpia era posar en valor allò que es produeix més a prop de casa, no? Més que en la part de... Més que pel tema ecològic, que nosaltres al llarg de tots els capítols traiem cultius ecològics, però també traiem cultius, diguéssim, convencionals, sí que posàvem molt, subratllàvem el tema de la proximitat, no? Que això sí que ens semblava... Sí. Que, en fi, que ens reconnectava una mica també en el cicle de la natura habitual, no? És a dir, ara ens hem acostumat a que podem... que ara pots estar menjant mongeta tendra, no? Clar, ja estem al mes de febrer, i és evident que el febrer sí que les pot fer en hivernacle, però que no és el moment de la mongeta, o no és el moment del tomàquet, no? O no és el moment de la maduixa, i en canvi en trobem. És a dir, que ja no era només posar en valor la proximitat, sinó també... fer-nos una mica conscients de que els calendaris de la natura els hem estirat molt, els hem forçat molt. Això, escolta, no té per què ser sempre dolent. En això jo crec que no hem volgut fer un programa tampoc molt dogmàtic, eh? Claro. Però sí, sí que ens hem agafat una mica l'excusa per refrescar una mica que, en fi, que la natura té un cicle, que els horts tenen un cicle, que hi ha productes de temporada... I que, a més, si tornem a connectar una mica amb aquesta temporalitat, les coses fins i tot ens fan més il·lusió, no? Sí, senyor. És a dir, per exemple, penso en les carxofes, que és una cosa que ara l'estem menjant, no? Sí. Doncs, clarament aquest sí que ha quedat com un producte de temporada. Costa molt trobar carxofes fora de temporada, no? O els calçots. Doncs són productes que, quan els tens, caram, no? Sí. Però en gaudeixes més. Els esperes amb moltes ganes. Clar. I després, escolta'm, doncs per menjar-te uns tomàquets durant l'hivern que no tenen gaire gust a res, hem arribat a conèixer gent que prefereix no menjar-ne. Exacte. Renunciar-hi. Sí, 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 sí. Imagina. O que no tenen gust a res, o que venen de massa lluny, per entendre'ns, no? Sí, a més surten molt verds i es van madurant a les cambres i és una exacte. Història... Bueno, això també passava a Lleida, per això, amb les pomes, perquè jo vaig anar a fer un reportatge a Lleida amb les cambres de pomes i de llimones, crec que era... I era increïble les que recullen molt abans de que madurin. Sí. I clar, doncs, també, clar, sí, per lo menos són d'aquí, és una altra història. Lídia, actualment estàs treballant en algun altre projecte? Què estàs fent ara mateix? Estem amb el collita propi perquè tampoc pares? Estic dedicada amb cos i ànima i més el que voldria, el programa Els Matins, que és un programa molt intens, és un programa diari i a mi em toca la part, diguéssim, de 8 a 11 del matí, són 3 hores de directe cada dia. Correcte. I absorbeix bastant totes les meves energies. Molt, francament, segur. Perquè a més és un programa que està molt lligat a l'actualitat i això fa que la feina preparatòria tampoc la puguis avançar molt, no?, perquè vas molt al dia. És a dir, que estic contenta vivint un moment, a més, amb una actualitat molt... En fi, que no paren de passar coses i no és un privilegi també viure-les... allò des de primera línia, sí. Però dona temps de fer poca cosa més, eh? Vull dir que mentre durin els matins, crec que la collita pròpia es pot emetre perquè ja estava gravat, però si hagués de compaginar-ho amb els quilòmetres que vam fer amunt i avall no seria possible. Perquè fer de 8 a 3 tens que estar tota la tarda i al dematí molt d'hora. Doncs, per preparar les dues coses. Sí. Clar, moltes hores. Sí, és veritat que quan et dediques això al periodisme, a vegades és molt difícil de connectar. Exacte, no? Perquè jo ara doncs marxarem d'aquí tot l'equip al migdia, però si a la tarda hi ha una notícia que ens trastoca el guió de l'endemà, doncs òbviament a la tarda ens hi posarem i el canviarem i canviarem l'entrevista de demà o mirarem de fer-ho, vull dir que sí. Té bastant lligada tot el dia, el que passa que com que ens agrada... Aquesta feina és totalment vocacional, eh? Sí. Home, no, a veure... És bastant vocacional. Hi ha de tot, eh? Hi ha de tot. Sí, hi ha de tot. Això també. Home, en general, si la fas amb una mica de... Si te l'estimes una mica, sempre és més fàcil fer-la. I a més es nota, saps? Amb aquesta i amb totes, no? Es nota molt la gent que ho fa de veritat i la que fa no... Que ho fa per fer-ho, perquè li ha sortit o... Sí, també tens dies més inspirats que altres, no? Això I tots tirem algun dia o altre de la rutina, perquè també la tens i també saps que et salvarà algun dia que tu no estiguis... allò... Al 100%. Al 100%, però sí que si no t'agrada una mica,
Són feines que són moltes hores i que t'ha d'agradar una mica, perquè si no, no sé si val la pena. Lídia, actualment l'actualitat informativa està bastant... Sí, no ens queixem, està bullint, no? No ens falten temes. Suposo que també en aquest sentit és un repte, no? Estar al capdavant d'un programa que és líder als matins i que suposo que és un repte a l'hora de posar-te al davant de vegades, doncs, alguns debats, algunes tertúlies que he vist algun dia, no?, allò una mica candentes, que es diu. Tensos? Tela, eh? Sí. Sí, home, la veritat és que l'actualitat està molt interessant. Jo crec que també a vegades potser un pèl massa crispada, no? Un pèl massa, eh? I la informació jo crec que necessita una mica de repòs. Jo crec que tots vivim les notícies ara a una velocitat que... Vertiginosa, eh? És que jo crec que és indigerible. Sí. La qual cosa no diu res a favor del periodisme que es fa sovint, eh? Perquè també si les notícies no les pots pair, no les pots acabar d'entendre, no les pots explicar bé, contribuïm tots una mica a una cerimònia de la confusió, que expliquem moltes coses, que diem què ha dit aquest, què ha respost l'altre, però clar, no sé perquè si no poden confrontar, però és que, el que passa, no? A més a més, no és el que et diu a viva veu, sinó és que ara les xarxes socials han pres ara un protagonisme impressionant, no? Allò de dir, és que pel Twitter ara en Junqueras ha dit que no Exacte. Sé què, l'altre ha dit que no sé què, i a més és que es projecta després en pantalla, no? I dius, a veure, què està passant, no? Estic aquí comentant també el tuit, després fulanito que m'ho rebatrà i ja no sóc testic. Exacte. Nosaltres a Televisió els Informatius hi havia unes fotocòpies que corrien per allà i penjades a la paret que deia no deixes que la realitat estropeï una bona notícia. Sí. Pues clar, això passava als anys, fa 20 anys. Imagina. Perquè no hi havia ni Twitter ni res de tot això i deies, mira, diem això i així tenim una notícia. Però clar, ara és una cosa completament diferent. És d'una altra manera. Et dius algo i l'altre et diu allò i és una lluita de gigantes. Sí. És el minut en el que qualsevol cosa pot donar una volta de 360 graus. Sí, és així. Està exigent la professió. I a tu quin tipus de programa t'agrada més, l'informatiu, no? A veure, jo, com que fa tants anys que faig informació diària, la veritat és que jo crec que se t'inocula una mena de virus que t'hi fa estar una mica enganxada. Però, dit això, també us dic que amb aquesta llista que heu fet de coses que he fet, no hi ha res que no tornaria a fer. Mandable. El tornaria a fer. Ara devia ser una feinada, aquest programa. Sí, m'agradava molt. Sí, el que passa que era donar la veu a la gent, no? I jo trobo que estem vivint uns moments en què la gent ho està demanant molt, això, i per tant era recuperar una mica que la tele també fos una eina perquè la ciutadania pogués expressar-se, no? Que a vegades se'n queda una mica al marge. Però vull dir que jo he mirat de passar-m'ho bé en tot allò que he fet i et diria que estic bastant satisfeta amb el nivell d'haver-ho assolit, eh? Vull dir que, que intento que les coses que faig m'agradin, saps? I que tinguin una mica el teu segell. I és que és el més important, que t'agradi a tu, i com no pots agradar a tothom, Exacte. Intentar fer tu la consciència tranquil·la. Sí. I fet això perquè m'ha semblat que era el correcte. Ser molt honest, no? Clar, perquè al final és l'únic que... És molt important, després, no? L'honestitat. Honest amb tu mateix, també. Sí, amb tu mateix, clar. Sí. Evidentment. I anar-te a dormir, de dir, bé, he fet el que he pogut. I transmet, i demà serà un altre dia. Això, Exacte, i anar-me'n a dormir d'hora, sobretot ara anar-me'n a dormir d'hora, és el que em preocupa. És que allà a les 6, perquè per maquillar-te i tot si comença a les 8... A tres quarts de cinc, assumpte, imagina't. Sí. Mare meva. Clar, tres quarts de cinc. O sigui que per la tarda poca cosa de... Bueno, sí, pot estar la tarda, una mica aprofitar. La vida, per la tarda la vida. Perquè si no malament. Deixa'ns posar un moment, un fragment de quan vas visitar l'APM. Quina por. Líder Edia a l'APM. No sé si m'agrada sortir a l'APM. O no m'agrada sortir a l'APM. Tarragona, perdó. Girona. Perdoni. La realitat és que surto. Elena, que no hem cregut. Com sóc una dona bastant pragmàtica, ho porto bé. Gràcies a... Josep Maria. Sé que a vegades em poseu moltes cares. Un dia colpejant, els ensenyarem un dia. No era conscient de que jo feia cares. Perdó, mai m'hagués imaginat que t'ho podies passar tan malament rient. Vam quedar... Que t'ensenyaríem a posar una mica la teva fàstica, no? Va ser tremendo.
I un 6% diuen que avui, I un 20% diuen que avui. Ah, diuen que avui? Sí, jo havia estudiat francès de petita. Recerca dels tatarres. Tatarres? Carreteres, trànsit, bon dia. Espertar, jo crec que no m'ho té en compte. Gràcies, Lídia. Tinc una certa dislèxia. Bon dia, Lídia. Bon dia, Lídia. Va venir un senyor a parlar de coloms i vaig acabar dient-li... Senyor Coloma. Senyor Coloma. Ah, senyor Corona. Corona. Perdoni. El risc s'eixampla fins al límit insospitat. Hi ha una gran diferència de les persones que xerrupen els caps de la cama i els que no. Jo vaig deixar molt clar de quin tipus era, eh? I jo em quedo amb els que la xerrupen. Jo xerrupo. Sí. Jo ho classifico així. Però és que xerrupar el cap de la gamba... Ai! Ai, la gamba, que està viva. Lídia, moments per recordar, eh? Déu-n'hi-do. Sí. El que passa que els programes que duren 5 hores i són en directe són molt arriscats. I tant, i tant. Perquè al final també t'acabes, no? I acabes compartint amb l'espectador tot. Sí, perquè també és la manera de... D'arribar a la gent, sí, no? Sí, i no pots estar fent un paper durant 5 hores. No. Al final t'has de mostrar una mica com ets, perquè és que no... És que un paper durant 5 hores no l'aguantaria ningú. I jo crec, penso que també és a dir, equivocar-se és molt humà i a la tele ens equivoquem tots cada dia moltes vegades. Per tant, jo crec que també és més honest compartir-ho i reconèixer-ho, no? Sí. I normalitzar-ho, sí, que no intentar dissimular quan, en fi, quan fots la pota, que la fots, ja dies que la fots. I tant. És que al cap i a la fi és això el que agrada a l'espectador, no? Ser proper i que arribis de la manera més natural possible, que això és sí. El més difícil. Claro. Ser natural a través de la televisió, no? Sí, home, si ens equivoquessin molt cada dia, potser al final es giraria en contra, però jo crec que si tu més o menys fas una feina, que la intentes fer el millor que pots, i normalment, diguéssim, la fas allò amb els estàndards que toca, escolta'm, si un dia t'equivoques, no passa res. I a més, amb informatius no pot ser un altre, perquè és tan directe i tan poc preparat, clar, que no pot ser una altra persona, has de ser tu mateix. Sí, sí, sí. Llegint jo o dient que sí. El que sents, o el que has exacte. Vist, o el que t'han dit. Sí, però sí, no, sí, no pot ser un altre, és el més difícil de tot, perquè ets tu mateix i et compromets amb tu mateix. Sí, no és un personatge, sinó que és tu mateix que et compromets amb tu mateix. No, si no, ja ho farien els actors, no? Clar, és una altra història. Llavors ells menteixen mirant-te els ulls, és una altra història. Doncs, Lídia, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la xarxa, de la, en aquest cas de la Caixa Tonta, per xerrar una estoneta així distesament de la professió, del collita pròpia, dels matins, de tot una mica. Ha sigut un plaer. A vosaltres. Se m'ha fet molt curt, Joan. Se'ns ha fet curt. Que si hem pogut parlar de més coses, també. Tant, per favor, la Lídia té per dos programes o tres. Un altre dia. Ja em tornareu a trucar. Que sí? Clar. Vinga. Que sí. Una abraçada molt forta. Una abraçada a vosaltres. Ben gran. Adéu. Ràdio Arenys, 91.2.